Bones! Per començar aquesta tasca, el que farem serà anar a buscar el fitxer al GitHub. Podem veure que aquí tenim el fitxer que ens interessa, el número 5. Copiem la ruta del GitHub, anem a Find, escrivim git clone, copiem la URL, li donem Enter i seleccionem el repositori on volem guardar els fitxers i ja ho tenim. Perfecte. Despleguem la carpeta i ja tenim el fitxer que busquem, que és el número 5. Molt bé, aquí tenim el que és un exemple de paginació. El primer que farem serà obrir una consola MySQL per comprovar si tenim les dades per poder fer la paginació. Escrivim MySQL -root, entrem dintre utilitzant la consola de la base de dades, fem un show databases, perfecte, tenim el movie site, molt bé, fem un use movie site, bé, ja hem canviat de base de dades, fem un show tables, perfecte, aquí tenim les 3 taules que necessitem, i ara fem un select per comprovar que les dades les tenim dintre. Bé, tenim aquí les 3 pel·lícules. Anem a executar el fitxer, executem el fitxer i comprovem que veritablement hem de canviar els paràmetres de connexió. Els valors que hi ha no coincideixen amb els de la base de dades que tenim nosaltres. Posem root. Perfecte. Anem a comprovar. Executem un altre cop el fitxer. I fixeu-vos que surt aquí una paraula, un nou column que no existeix, una columna que no existeix a la nostra base de dades perquè no es diu nombre, es diu movie name. Per tant, a totes les consultes on aparegui nombre, escriurem movie name. Tenim 2 consultes i, per tant, substituïm. Perfecte. Anem a comprovar, executem de nou. Bé, ja tenim aquí les 3 pel·lícules. Veiem que tot el registre és 0. Això vol dir que no és correcte perquè ens haurien de sortir el número 3. Anem a mirar el codi. Fixeu-vos que tenim una línia on ens diu el número de registres. Serà el número màxim de registres que sortiran per cada una de les nostres pàgines. És a dir, si tenim un resultat de 8 pel·lícules i tenim definit 4, com a màxim tindrem 2 pàgines. Fixeu-vos el següent paràmetre, que és pàgina igual a 1. Això vol dir que per defecte, quan executem la pàgina, anirem a la pàgina 1. Després fixeu-vos que tenim un get de pàgina, que aquest get ve per la URL. Això ens servirà per anar navegant d'una pàgina a l'altra. Si avancem a la pàgina 2, fixeu-vos que a la URL li passarem la pàgina on estem. Si està definida la URL a la pàgina, fixeu-vos que $pàgina agafarà el valor de la pàgina on volem anar, que és la pàgina que hem definit a la URL. Després tenim un $push, que serà la paraula que estem cercant. És a dir, cercarem les pel·lícules que continguin aquella paraula. A continuació, a la línia 11 tenim la consulta i a la línia 12 el que fem és
executar la consulta. Anem a obrir-ho a una pàgina completa, executem, perfecte. Anem al final de la URL i aquí és on escriurem els paràmetres search, per tant, estem definint que ens diguin les pel·lícules que continguin AL. Fixeu-vos que Valerian conté AL i només tenim una pel·lícula. Fixeu-vos en tots els registros que és 0. Per tant, això vol dir que el total no està sortint bé. Anem a comprovar el codi. Fixeu-vos en el següent codi. A la línia 27 tenim un select count, és a dir, que ens està comptant totes les pel·lícules from movie, where movie name, és a dir, que el nom contingui like $busc, és a dir, la paraula definida a la URL en la que estem buscant. Però fixeu-vos que hi ha un petit error. El petit error és que falten els percentatges. És igual on estigui la paraula que busquem. És a dir, pot estar al principi, pot estar al mig i pot estar al final. Per això posem els percentatges a cada costat. Anem a comprovar-ho. Executem. Un altre cop el fitxer. I fixeu-vos ara com el resultat és correcte. Perfecte. Perfecte. Anem a canviar el número de registres per pàgina. Anem a posar que surti només un registre per cada pàgina. Això provocarà que aparegui una paginació i, per tant, si tenim 3 pel·lícules, haurà de sortir l'opció d'anar a la pàgina 1, 2 i 3. Perfecte. Hem fet la prova. Fixeu-vos que podem anar a la pàgina 2, podem anar a la pàgina 3. En total ens ha donat 3 registres. Estem a la pàgina 3, ara. Perfecte. Com a detall, explicar-vos que no ens surten les imatges, perquè les imatges no les hem posades. Fixeu-vos en el codi que hi ha una carpeta on podem posar les fotos. Si voleu vosaltres posar les fotos, veureu el resultat. Fins aquí hem vist com fer una paginació en PHP. Una salutació i fins aviat.